la nena que té la síndrome de Rett neix perfectament sana, és una nena normal, que no la diferenciaries de cap altra nena, i al voltant entre els 6 mesos i els 18 mesos de vida, aquesta nena comença a haver una regressió neuronal important, perd les adquisicions que havia adquirit. És a dir, una nena que a partir dels 6 mesos comença a agafar coses a nivell propositiu, se les comença a portar a la boca, pot arribar a caminar, a gatejar, a menjar sola, a dir alguna paraula, això ho perd. I de cop i volta tu et dones compte que la nena que havia començat a aprendre tot, com la resta de nenes del teu barri, del teu entorn, perd tot allò que havia fet. Té com un moment que té com un trets autistes. Saps? Es queda immersa en el seu món, perd el contacte visual que té amb tu i amb la resta de la teva família, no? I penses, aquí ha passat alguna cosa. I de cop i volta deixa tenir un moviment propositiu i comença un moviment que és molt característic de la síndrome, que és aquest rentat de mans, no? I bueno, a partir de llavors, aquesta nena molt difícilment recuperarà tot allò que ha perdut, no? L'ús de les mans, la parla, la comunicació verbal, si n'havia tingut, caminar. I a mesura que hem anat coneixent la malaltia, som capaços de veure què podem fer perquè no perdi tot allò que sabem que perdrà. A nivell clínic, doncs, bueno, doncs fem un tipus d'estimulació d'aquest tipus, d'aquest altre, perquè no perdi això que et critica encara no ha perdut. I que sabem que amb altres nenes que no hem fet una estimulació han arribat a perdre. Doncs això ho podem fer perquè hem conegut moltíssims casos, sabem quina és l'evolució de la malaltia, sabem que aquesta mutació donarà lloc a aquesta pèrdua d'adquisicions d'aquest tipus. Llavors, això ho podem intentar preveure el màxim possible. És el màxim que es pot arribar a fer, ara per ara.